Fora. Anem a fer l'exercici 1. L'apartat de diu: representa gràficament la funció fi i igual a menys 3x més 5. Per a representar la funció, primer tenim que trobar els punts. Per això fem la taula de valors. Per exemple, fiquem el valor de la x menys 1 i substituïm en la funció, dona 8. Si fiquem 0, substituïm i dona 5. I si fiquem 1, substituïm i dona 2. Ara amb els punts els representem en els eixos de coordenades. L'apartat B diu: raona sense utilitzar el gràfic si passa pels punts 0, 0, 1, 2 i menys 2, 10. Primer, substituïm en la funció el 0. I dona i igual a 5. Per tant, el punt 0, 0 no és de la funció. Substituïm el 1 en l'equació. I dona i igual a 2. Per tant, el punt 1, 2 sí que pertany a la funció. Si substituïm el menys 2 en l'equació, dona i 11. Per tant, el punt menys 2, 10, forma part de la funció. L'apartat C diu: quant val el pendent i l'ordenada en l'origen? És creixent o decreixent? Per saber el pendent, mirem dos punts de la funció i mirem que per arribar d'un dels punts a l'altre es movem un quadrat a la dreta i tres cap a baix. Per tant, el pendent és menys 3 partit 1, que és menys 3. L'ordenada és 5. I la funció és decreixent perquè el pendent és negatiu. L'apartat D diu: troba la imatge de menys 3, és a dir, el valor de i quan x és menys 3. Per a fer això, substituïm el menys 3 en l'equació. Queda i igual a 14. En l'apartat D diu: troba l'antiimatge del set, valor de x quan i és 7. Per a fer-ho,
substituïm el valor de i en l'equació.